Ara el partit és passat. Anava molt bé. Marçal, agafa en G. Per què? Perquè sí. Top es de LOL lo mejor lo superior. No vull agafar en G. Que sí, full supports. Que no vull agafar en G. Bona sort amb la partida aquesta i amb la tos d'en Reig, perquè... Faré un greedy pick avui, va, un greedy pick. Va, vinga. Va, Àlex. Hòstia, tanca la Reig, maneja algú. Tipo... Així ja surt. En Qui Darius. vulguis, però beneja algú. La de Sivana. No, aquesta no, que l'anava a pillar. Qui vol un carrito? Carrigeràs o què? First time Fiora, let's go. Hemos venido a jugar aquí. Hòstia puta, però agafa una cosa que aguanti. Una mica. Burro, la Ludo contra en que sí. Una cosa que aguanti una mica. Està OP. En Ens sèrio? carregaran un En curro, d'això, Marçal. Agafa en G. Que no vull en puto lli, passat dels collons. Com hem de guanyar aquesta partida? Algú ho pot explicar, sisplau? No tenim wave. Agafa en llit. No tenim teamfight. Enric, Jo soc matant-los No tenim ells, poke. o sigui, fent-los més mal de la vida que tenen. Nosaltres som tots independentistes, i ells no. Mira, en James no té equip. En Tome Ells són una colla de Potato fatxes. és Potato. Sí, són de l'equip fatxa. En Dani, Bac. Si no són independentistes, són fatxes. Això va ser. Exacte. Per Veu què un estan pintorillo Algú amb una mentre fan o torradora. què? Per què estan Ah, independentistes? Un monopoli de mentres. Ha passat del 96 al 100, Vale, va. Vinga, va. La cura, Puta. Espanya. Ah, són Espanya. fatxes? Ai. Uau, no gangs for Ai. me! No, Dela, no, Dela. Aquí. Què fas? Ah! Queda't allà. Algú s'ha de quedar allà. No, ara he anat de... Bueno, en Reig et pots anar. Jo els dos igualment. Per què no gangs for looks? Perquè a la Madrid. Nocturne, ven aquí, te voy a matar. Pots... No, i Com Ah, no, és que curable, aquest Nocturne és personatge? col·lega, Nocturne és col·lega. L'únic que és antimadridista. No! Ja Merda! és col·lega, Ja no és col·lega. Però quasi el mato, S'ha quedat a mig Martí, el autoatac. vens a matar? És aquí. Sí, gas. Mira, va. Cal donar assist i tot. Oh. Sí, no t'arribo a fer córrer. Ué, No matis el bitxo aquest, que me'n fa. No, Amb he les fet que no resetegi. Reig, per què? Soc molt dolent, hòstia. I Martí, Digue'm que ja l'he mit, Martí. Reig! Deixa'm menjar polla. No entenc ben bé com va la passiva aquesta de la testa, perquè molts cops no la fa saltar i carrega bastanta vergonya. Alegríssimo. Martí! No tinc res per tirar-te. Martí, mata'l! Matalo! Marxa! Corta! Ara! Això! Puta Espanya! Entra. Ai, llàstima, Bé, aquest flash amb l'ulti que ha estat tan més millor. Ja. No robis Dela! Opa. Sóc amic. No, que no passa res. Sóc amic, Martí, sóc amic. Tens el nocturne. Si si baiteges. L'he vist. Sac que no arribava, Reig. Sac que no arribava. Sí, No passa res. Mira que no tinc nivell obert. No puc fer flash! Passa res. A mi em No m'he serveix. pogut pegar l'escut, puta! Marxat, ja. Bé, Marcial, bé. No m'he pogut pegar Què l'escut. et penses, Lux? Que em va molt dit. Un minut, Hòstia. Va, kill! minut i mig pel drac. El nocturne i bot, Merda, m'he Eh, acabat uh! el lent. I s'enganxa els dos. No! Cardo el camp, Enric, que el nocturne farà ulti. Té moltes ganes. Estàs saltant a tu d'ella? Que algú digui. Està venint. Aquí. No, està a mi. Bé, la fut! Merda, tio. Que bé! Grandes! Dela, ulti! No, encara... Nice. Aviam si arribo. Estic aquí jo. No, Per què s'ha menjat tan malament? Oh, Reig, ataca! Tots fan focus! Laixa, Enric, laixa!
Autoatacs! Joder. Q! Silenci, tio. I ara com marxaràs d'aquí? No marxa. Ens han fet ells. Ens han fet ells. Merda, m'ha vist. He posat un guard aquí, ho pots petar, no? Va, ja m'ha enganxat la subnormal aquesta. Vinga, veig-ho. Necessiteu ajuda? Sí. Ajuda, Arnau, tira l'ulti! Gela, marxem. Arnau, que és el Martí. Martí, carda al camp. No és un pilar. Reig, tira l'ultimit. No, encara no. Ah, no, res, no hi ha. Enric. No, No m'has entrat. Aquests gangs. Amic. No he entrat. Has entrat, però Com passava? caminant. I dir, hola! Aquesta torre. Vinc. Estic vivito. La teva l'ulti, amic. Fot el bé. Jo també estic vivito, estic venint. No marxa. Que et moris, Està la collons! Eh! Aquí endavant, va, un triple. Oh! Ah! Dóna'm-la! Arriba. No hauria d'haver fet aquest torneig, no l'hauria d'haver fet perquè ha Martí! Grande! Mira! Sí! Oh! I el Jimeno tanqueja amb la cara. Ai, merda, sóc jo, això. Escuts! Cessés! Que bé, que grans! Vaya primos! Bé, ens fem tots. Ells! Baron? No, patem, no tenim mal per fer Baron. Stop protecting. Molt bé, nano, stop English. Reig, no et moris. Carreu el camp. Dela, què has fet? No sé què he fet. Vaig a bot. Ai, ens volen entrar per darrere. Dela, està posant més guards, Ota aquest! Dale! Ojo. És en Dela. A punt de menys. On són els guards? I el tens... Que no s'han de comprar, Arnau, que els tens a l'ítem de suport. Sí, l'ítem de suport ja et caga guard. Anem a buscar el top. Reig, carda el camp. Enric. Per davant, marxa per davant. No, per davant. No, aquest no és el davant, aquest és el darrere. L'altre davant. Hòstia puta, Enric. Tu. Mateu-lo. Soc aquí. Ja puc aquí dintre. Tu, que giraran. Estan baixant, No té gaire sentit pujar. Gas. Va, puja aquest. Tu, però que no tenim guards. I què? Bueno, El meu hi ha dos de baix. El meu objecte de merda no em dona guards. Que sí, pitja'l, clica el collons. Que estan CD, que només en tinc un. En tens 3. 3, que te'ls estic A veient. l'ítem de suport, a la rega blava són 3 guards, Dela. Dela, ítem, no trinket, collons. No us trinque. No, en cap moment. No, hem dit ítem. Els entro per la Sí. meitat, És del minut 0. Vale, tots a punts, Collons, estic entrant jo amb la puta cara. Hi ha un aquí, Sí, aquest és mort, va. M'ha rebentat. Joder, vaya hòsties, va. Està mort. Baron. Va, ens han vist a l'Enric i a mi. Som-hi. Enric, tens guard? Estic venint. Sí, No es posa. no el poso. Aquí. Enric! Baixes aquí, baixes a dins. Sonat de merda! I he continuat en línia Són tots, recta. i no, No l'he vist, no l'he vist. Nois, espereu, jo no hi soc. No hi som tots, falten els presos. El nocturni se l'està començant. Entra-hi. Merda, he fet mal. Ah, no, és que no tenies mal. Els matem, que bé no tanqueja. Sí, gas. Cago en tot, tio, no ha seguit l'estun. Corre, Jimeno. Mira l'Ashe! Surprise, motherfucker! Vale, marca! Vaig 420. Va, algú que escrigui puta Espanya. No, Ara és el no. moment. Ara és el moment. Martí s'ha S'ha caigut. caigut la torre. Semblava que es pixés a Espanya. N'he fet aquelles ganes, en Martí, dir puta Espanya. És que està Va, tancejant. va. Està Només fent molt apareix nocturna primer i després encara. Algú tirarà l'ulti aquest, segurament. I bona sort matant a la Fiora, tu. Que té els meus escuts i té la meva merda. Ué, puta Espanya! A llorar la lloreria, tu. Espanyolitos. Vinga, va. En sèrio, A+, en seriously? Bullshit, Mira que els hem Jo de... sí que he tret una S, nice. Ni al col·le treia as, I mira que em dic Arnau. Dice amb Y, Enric.
Tu, vaig a Que pixar. bona Espanya! Oh! Vaig a pixar. Bé, que es calma, Hola. guys. Ok. Bé. Sento un combo aquesta partida. Ai. Aviam què li has passat. Un virus. Vosotros. Ai. Bé. Partides d'aquestes, perquè sóc com xup, perquè jugo al LOL.